des de la persecució de les companyes que surten als carrers per cridar que ens volem vives, pintant i cremant el que calgui. Les que surten a ocupar els carrers per dir que la nit és nostra. Per dir que la nit és nostra. Per dir que la nit és nostra. És nostra. És nostra. És nostra. És nostra. Exemple de la repressió i la persecució d'aquest govern és el cas de les del Jersey o el de 8.000 motius, a les que recentment han assignat data de judici pel gener del 2023. Recordem que no les jutgen només a elles, sinó que ens jutgen a totes i seguirem, com hem estat fent costat en tot moment, no només avui 8 de març, sinó cada dia perquè la repressió no s'atura. És nostra. És nostra. És nostra. Que la nit és nostra.